ਸਮੇਂ ਦੀਆਂ ਤੂਫਾਨੀ ਹਵਾਵਾਂ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਅਸੀਂ ਲਾਸੀਨੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਸਕਰਾਉਂਦੇ ਆਸ਼ਾਵਾਦੀ ਅਤੇ ਸਿਹਤਮੰਦ ਰਹਿਣ ਲਈ ਸ਼ੁਭ ਇਸ਼ਾਵਾਂ ਭੇਜਦੇ ਹਾਂ। Aunque los aires sean de tempestad, desde la Cinia os enviamos una sonrisa de amistad y nuestro corazón lleno de salud, luz y esperanza. رغم هذه الأوقات العصيبة التي نتواجد فيها من مدرسة لاسينيا نرسل لكم أحر التهاني والسعادة والصداقة من كل قلوبنا المملوءة بالصحة والعافية وكل المتمنيات. زي لاسينيا قانا كنت وخات نسندق السنة نسعدو شوية من الوقت يقصح أكبيرو ستكوشي ولكن سكنا كنتيد التصن قوة التصن جهد التصن تفوت الصحة. Hey Johnny kai mom tempo dodo wona do tempo wona ni bien tempo mo yani e bubi ha e kai coronavirus do ni dedo yolde atawata tempo mo yanani eno be be sinia be mandi men be biyo ko be mandori en pour ho wonde may be mbada e be ngokki en dun don corazon ji mo en di be lamdo en honi gonirden honi bubongol hono cugale be honi gondirden e mudu e coronavirus o be lamdo en dum be calmina e kai mpio Hello, family from Lasinha. We wish you good health, peace, joy, love. As the weather goes cold, live in good health. Malgrat els aires siguin de tempesta, des de Lasinha us enviem un somriure d'amistat i el nostre cor ple de salut. Llum i esperança. Amic, company, col·lega, germà, et mous per l'univers, aquí, senyor planeta. Camina amb el cor en pau pel centre de la plaça. El gest dels seus dits, símbol de bonança. Una habitació tancada, plena d'aparells estranys. Viatge abraçat a les zones amb qui el vulgui acompanyar. Tocaves la terra i el cel amb les mateixes ganes. No hi ha ningú que et pari els peus, a les estrelles t'encomanes. Amic, company, col·lega, germà, et mous per l'univers, aquí, senyor planeta. Apareix a vides d'altres quan ningú l'ha convidat. Ni destorba ni molesta, sembla ser que ha traspassat parets, murs, teles i ràdios, amarat de bosc. Ets viu a l'espai. Tocaves la terra i el cel amb les mateixes ganes. No hi ha ningú que et pari els peus, a les estrelles t'encomanes. Aquí, senyor planeta.